L'Alfa i el Fran viuen des del 2010 al carrer Florida Blanca, en un pis propietat d'un gran tenidor amb més de 100 habitatges i locals només a Barcelona. En aquests 11 anys mai no han deixat de pagar el lloguer del pis, tot i que han viscut en condicions indignes. Canonades foradades, Aigua no potable. una plaga de tèrmits recurrent. Després d'haver demanat repetidament als propietaris que resolguessin els problemes de l'habitatge, se'ls respon que no els renovaran el contracte de lloguer. Un cas típic d'assetjament immobiliari. Aleshores, s'uneixen a les més de 5.000 famílies que en els darrers anys han estat al sindicat de llogateres. Si sumem forces i ens unim, què no podem aconseguir? S'aconsegueix que s'aturi l'assetjament i que l'Alfa i el Fran puguin quedar-se a casa seva amb un lloguer social. Hem guanyat, Hem guanyat. com hem guanyat tantes altres lluites. A partir d'ara, tots els contractes de lloguer hauran d'estar sotmesos a la regulació de preus, companys. Però el 2019, la immobiliària presenta una querella per coaccions i amenaces contra l'Alfa, el Fran i el Jaime Palomet, del sindicat de llogateres, als qui la Fiscalia demana 3 anys de presó a cadascun. Un muntatge per fer passar una protesta pacífica i festiva per un acte de violència. 9 anys per defensar el dret a l'habitatge i a una vida digna. 9 anys per plantar cara a l'especulació immobiliària. 9 anys per aturar desnonaments. 9 anys per regular el preu dels lloguers. 28 de juny, 28 de juny. anem a judici Anem a judici. perquè hem guanyat. Perquè hem guanyat. I ho seguirem fent. I ho seguirem fent. I ho seguirem fent. I ho seguirem fent.